Mentre Gorxa s'anava acostant cap a la casa, després d'haver passat 10 dies fora, Tio, quan tornarà el iaio a casa? una galtada va ser la resposta de George a la pregunta inoportuna. El xiquet va començar a plorar. Pare, per què es prohibeixes parlar del iaio? Una altra galtada li va tancar la boca. És ell, gràcies a Déu! Va cridar a l'uníson Zdenka, Pierre i la seva cunyada. Déu ens guarde, el vell ha tornat. Va dir George, molt preocupat. Ajuda a son pare a sostenir-se. Va dir l'europeu a George. No fa falta. Soc capaç de sostenir-me sol. Va dir Gorxa, molt furiós. Aleshores, el gos va començar a lladrar. Mateu aquells gos. No m'escolteu, maleïts. Pierre es va alçar amb llàgrimes als ulls. Va agafar l'arcabús de son pare i el va matar. Més tard, es trobaven al menjador i després d'una conversa... Iaio, quines aventures has viscut? Si jo et contara, no podries dormir esta nit. Conta-les, no m'assustaré. Deixeu al iaio, anem a citar-nos, que ja és tard. Però abans, preguem perquè el iaio ha tornat viu. No, estic molt cansat. No vull plegar. Farem el que vostè diga, pare. Es van citar tots, però aquella nit van començar a passar coses estranyes. L'europeu es va alçar tras sentir les campanades de mitjanit. I aleshores va veure Gorxa assomat a la finestra. Què fas així? Ja! Voldreu tots.